El 80% de la població de Catalunya ja té un smartphone. D'aquests, el 86% es connecta cada dia a internet una mitjana de 2 hores. És evident que els telèfons intel·ligents estan més que integrats en el nostre dia a dia. Però som conscients de les possibilitats professionals que ens ofereixen? Aquesta és la reflexió que vol fer el programa de formació M-Talent, conscienciar la població de l'ampli ventall d'oportunitats laborals i de creixement que ens ofereix la mobilitat tant per la població aturada, els estudiants o persones que ja tenen un negoci propi. M-Talent vol formar més de 2.000 persones amb mobilitat en els propers mesos. La primera de les sessions va tenir lloc el passat 29 d'octubre a Móra d'Ebre. En aquests moments ens trobem que hi ha empreses que estan buscant perfils professionals que necessiten, requereixen una sèrie de certificacions en l'àmbit dels terminals mòbils, com per exemple doncs, saber programar amb Android, saber programar amb iOS o altres, i bé que no troben aquest tipus de professionals. Llavors, M-Talent el que vol és intentar apretar, intentar estimular a tota aquesta gent perquè puguin accedir a aquests mercats laborals. Ens estem trobant que empreses d'aquí estan buscant gent de fora per poder accedir a aquests llocs, i això no pot ser. Alguns estudis asseguren que el 50% dels seleccionadors de personal utilitzen alguna xarxa social per trobar perfils per a un lloc de feina, i que no ser visible a internet és cada cop més sovint un motiu per no entrar en processos de selecció. La mobilitat també obre portes a negocis ja consolidats que poden veure en els dispositius mòbils una oportunitat de revolució. Algunes grans empreses ja facturen un 35% del seu negoci anual a través del mòbil. Com a empresa ens permet arribar de manera més fàcil i més directa amb els nostres clients o amb els nostres clients potencials. És un canal molt bo per comunicar, per donar-nos a veure com a empresa i poder oferir i promocionar els nostres productes i serveis. I a nivell professional és una eina excel·lent per incrementar la nostra productivitat, per poder fer més a menys temps, poder tenir molta més flexibilitat i bueno, poder ser al final més competitius en aquest mercat que cada dia és més complicat i més complex. Tanmateix, la nostra idea és intentar fer veure en les empreses tradicionals, els empresaris que es dediquen a la indústria tradicional, que gràcies a les tecnologies mòbils tenen l'oportunitat de poder accedir a nous mercats, on poder vendre els seus productes i serveis. Per tant, no parlem només de grans empreses. Les pimes també poden augmentar els seus beneficis amb algunes estratègies senzilles de màrqueting mòbil. El consultor Alejandro Castellano ens ajuda a fer el primer pas. Hi ha una funcionalitat molt bàsica de les aplicacions mòbils que pot ser una eina molt, molt, molt útil per qualsevol tipus de comerç, que són les notificacions push. Són uns missatgets que tu pots enviar a tots els usuaris que tenen la teva aplicació i et pot servir per comunicar novetats, per oferir descomptes, per acaba a finalitzar estocs, té múltiples utilitats i és una funcionalitat molt fàcil de fer servir que qualsevol empresa, per petita que sigui, pot utilitzar-la ja. Els números estan clars. Cada any es descarreguen al món més de 81 bilions d'aplicacions mòbils. La tendència és a l'alça, així que sembla més que probable que hi hagi una oportunitat per a tothom.